General, el recompte de vots ja està en marxa després que els centres de votació, més de 2.900, hagin tancat fa una estona. Tres candidats, Susana Díaz, Pedro Sánchez i Patxi López, competeixen pel lideratge dels socialistes, però la victòria se la disputaran només la presidenta d'Andalusia i el que va estar al capdavant del PSOE fins a l'octubre. La participació d'aquestes primàries ha estat molt alta i ara s'ha de veure cap a on es decanta la balança. L'opció continuista que defensa Susana Díaz, avalada pels barons, o Pedro Sánchez, que compta amb el suport de les bases. Josep Capella. Sí, és la gran pregunta, la gran incògnita que plana en aquesta hora aquí al quarter general dels socialistes espanyol, al carrer Ferraz de Madrid. Si aquesta gran participació que fons de l'executiva situen oficiosament entre el 75 i el 80%, al migdia era al voltant del 51%, beneficiarà Díaz o Pedro Sánchez. Tots tres candidats són ja aquí, han vingut fa una estona, si bé dos d'ells, Susana Díaz i Patxi López, ho han fet caminant acompanyats dels seus equips i atenent poca estona als mitjans de comunicació. Només Pedro Sánchez ho ha fet amb cotxe pel garatge i sense fer cap comentari als mitjans de comunicació, tot i que des del seu entorn indiquen que no té res a veure amb el seu estat d'ànim. Tant com a l'hora de votar, els candidats han